NFL a sac. Molt bones a tots i tots, comunitat Sager, com estem? Espero que hagueu disfrutat moltíssim dels partits aquest cap de setmana, tant de college com de NFL, perquè ha sigut una jornada apassionant. Però aquí estem per parlar de college i comencem amb un nou programa de sobrereacció de ressaca universitària del dilluns. I us vull parlar de tres temes. Primer, equips en alça. Segon, problemes d'entrenadors. I tercer, la bogeria de la Big Ten. Bé, comencem. Començarem amb un equip que ja vam parlar la setmana passada, però que segueix guanyant partits, i és els Notre Dame Fighting Irish. Actualment número 2 del país, victòria bastant fàcil contra Boston College. La majoria d'analistes no ho veien possible després de que entressin a l'ACC en aquesta temporada tan atípica. Però nois, segueixen guanyant i allí estan, volen entrar al playoff, volen intentar competir per guanyar el títol nacional. I veurem, de moment ho estan aconseguint. Un altre equip que està en alça són els Florida Gators, actualment al número 6 dels rànquings col·legials i amb un quarterback a un nivell estel·lar. Apunteu el seu nom, molts de vosaltres segurament ja el coneixereu, i és Kyle Trask. Està pujant molts números per intentar competir el Heisman, i ja sabem que competir pel Heisman significa pujar números perquè pugui ser un pick molt alt en el pròxim draft de la NFL. Tercer i últim equip dels que us vull comentar i que està a l'alça, el Cincinnati Bearcats. Un equip que no està dintre de cap Power 5, segueix en el top 10 del rànquing col·legials, va tornar a guanyar, és un equip molt i molt seriós, tant en defensa com en atac, i a veure si poden arribar en aquesta plaça playoff. A mi, ja us vaig dir una setmana, m'agradaria molt que entrés un equip que no estigués dintre de Power 5 per poder lluitar en el playoff, i a veure si ells ho poden. Agafant la frase del meu company Jamal Chus, i per iniciar el segon tema dels que us parlava, ell té la frase de fora gays, jo m'uneixo amb el nou hashtag de la frase de fora Harbaugh. Ja va sent hora que l'entrenador dels Michigan Wolverines faci les maletes, perquè aquesta setmana una nova derrota contra Wisconsin, la Universitat de Michigan, que sembla que cada cop que jugui contra un equip ranquejat o un equip similar al seu, perdin. I això és un problema, perquè és una universitat històrica i se li demana guanyar. Parlant d'entrenadors, la Universitat de South Carolina ha fet fora el seu entrenador Will Muschamp després de 5 anys, després de patir aquest dissabte la seva tercera derrota consecutiva. Ja sabem, nois, que en això dels esports, encara que sigui un any atípic, no es té gran memòria. I finalment, últim tema del que m'agrada parlar-vos. Quina bogeria la Big Ten en aquest any? Tant Michigan com Michigan State com Minnesota sumen 2 victòries. I tenim universitats com la d'Indiana o Northwestern, que l'any passat eren de les pitjors de la conferència, amb rècords positius, inclús ranquejades. Tot i això, sembla indicar que la final de la Big Ten aquest any torna a ser Ohio State contra Wisconsin, igual que els anys passats. Bé, nois, ens veiem el divendres amb la prèvia del proper dissabte universitari. Que vagi molt bé, adeu!